Marc Márquez, Dani Pedrosa, Toni Bou, Takaisa Fujinami i Jaime Busto han volgut conèixer avui l'amfiteatre romà de Tarragona que forma part del conjunt arqueològic de la ciutat, inclòs en la llista del Patrimoni Mundial de la UNESCO, per mostrar el seu suport als Jocs Mediterranis Tarragona 2017, que compten amb Repsol com un dels principals patrocinadors. Els Jocs Mediterranis tindran lloc del 30 de juny al 9 de juliol del 2017 a 16 municipis seu del territori i formaran part 33 disciplines esportives, 4.000 esportistes de 26 nacionalitats diferents, 1.000 jutges i representants internacionals, 3.500 voluntaris i més de 150.000 espectadors. En aquest marc històric i com a mostra del suport als Jocs Mediterranis, els pilots Repsol han rebut la bandera d'aquest esdeveniment de mans de l'alcalde de Tarragona, Josep Fèlix Ballesteros, el comissionat dels Jocs Mediterranis 2017, Javier Villamayor, la regidora d'Esports, Maria Isabel Negruela i d'un grup de voluntaris dels Jocs. Prèviament, els pilots han visitat el complex industrial de Repsol a Tarragona, on han mantingut una trobada amb empleats, en una instal·lació en la qual hi treballen més de 1500 persones